Un entretans en un lloc de la Terra. L'home ha arribat als voltants de la Lluna i n'ha transmès les imatges a la tele. Un astronauta llegia uns versicles. Sobre la taula hi havia residus de l'adorable sopar en família. Un entretans en un lloc de la Terra. És el meu lloc. I és el lloc on els meus treballen, lluiten, esperen i blasmen. Fan els seus fills, descabdellen, capdellen. Res no hi ha clar, com no hi ha res de fosc. Tot es baralla, es desfà i es refà. Resta la lluna, l'enigma. L'enigma. I el cor humà. N'hi ha trasplants, com sabeu. El vell amor, insondable, terrible. I al capdavall, els versicles solemnes. Aquells fragments que ningú no desxifra d'una manera, diríem, plausible. Hi ha morts que viuen i donen la mà. Tenen a punt una frase oportuna. I saben dur una vida discreta, sense cridar en res l'atenció. Morts, que ningú no sabrà que són morts. I van a missa de 12 els diumenges.